Doncs jo crec que aquests 3 anys han estat uns anys amb què s'han fet progressos rellevants amb el dret d'accés. En primer lloc, teníem la llei marcava unes obligacions, però per garantir que aquestes obligacions es fessin efectives calia prendre diferents mesures. En primer lloc, unes mesures de tipus més institucional, d'institucionalització d'aquestes polítiques de dret d'accés. Tenir unitats d'informació a tots els departaments i al sector públic que sapiguessin i que estiguessin preparats per la cultura de la transparència, per donar resposta a les peticions dels ciutadans, tenir organismes com la Comissió Interdepartamental de Transparència, Govern Obert, que garanteixen una unitat de criteri i que impulsen les polítiques de dret d'accés a tots els departaments. Tenir un òrgan, que el preveu la llei, però tenir-lo en funcionament, un òrgan de control i de garantia, com és la Comissió de Garantia de Dret d'Accés a la Informació, que unifica els criteris, que dona una resposta ràpida a la ciutadania quan la resposta de l'administració en primera instància no és tan adequada com hauria de ser. Jo crec que està fent una funció molt rellevant i molt important, i una política constant també d'avaluació i de seguiment, no? Publicació d'informes dels drets d'accés, de com s'està responent, de si són de percentatge de denegacions. Crec que això ens permet garantir que la cultura de transparència i del dret d'accés rep la resposta adequada. També calia impulsar mesures més de tipus tecnològic, tenir un tramitador genèric, un tramitador de la SAIP que funcionés a tot el sector públic i que ens garantís la traçabilitat dels drets d'accés, podem anar a un seguiment adequat. Treballar per la simplificació de les peticions de dret d'accés. Aquí encara tenim un camí a recórrer, però amb mecanismes com l'SMS i IDCAT hem aconseguit que sobretot la ciutadania a nivell individual, no tant les persones jurídiques, puguin presentar les sol·licituds d'una forma molt més senzilla, encara que continuem treballant. Per tant, jo crec que des d'aquest punt de vista s'ha fet un pas endavant. També calia comunicar i fer conèixer a la gent l'existència d'aquest dret. S'ha fet una campanya de televisió, s'ha fet campanyes de premsa, tenim un butlletí específic de Govern Obert per explicar-ho, hem fet una campanya de comunicació a les xarxes, tenim vídeos explicant com es fa servir el dret d'accés, però aquesta campanya de difusió ha de ser constant i continuada perquè cada vegada siguin més els ciutadans que coneguin i utilitzin el dret d'accés. I de cara al futur, bé, cal continuar treballant amb aquestes línies, però crec que un punt molt important és reforçar les eines que tenen els agents multiplicadors de les polítiques de dret d'accés. El que és important és que els ciutadans, els periodistes de dades, les entitats, les empreses, tothom en general conegui el dret d'accés, els utilitzi i aconsegueixi que tingui un efecte multiplicador la seva utilització. Jo crec que, per exemple, en el camp del periodisme cada vegada hi ha més periodistes que utilitzen el dret d'accés i això està generant informacions de molt interès i en molts casos està servint per millorar les polítiques de l'administració pública. Ja hi ha casos en els que, com a conseqüència del dret d'accés, s'han generat notícies i com a conseqüència d'aquestes notícies les polítiques que fem administracions públiques són millors perquè hem hagut de modificar determinades situacions, corregir determinades coses que amb la mirada externa hem pogut mirar. En definitiva, jo crec que el canvi recorregut en aquests 3 anys és important i és positiu. Hi ha aspectes a millorar que hi estem treballant a fons i sobretot cal aconseguir la màxima implicació de la ciutadania perquè utilitzi aquesta eina i li doni tot el seu potencial, que és molt important.